Ja. Bueno, hola a tots, em dic Alan, sóc del cicle del cafè i avui estem aquí a la Hípica, cuidant els cavalls, que és una de les activitats principals. I aquí és molt important la puntualitat, saber cuidar els cavalls, tenir, donar bona imatge i bueno, aprendreu moltes coses sobre els cavalls i sobre com viure amb ells i és molt guai l'experiència. Hola, sóc en Jan, un alumne del cafè i si no vens a treballar aquí, no vinguis. Soc del cafè i bueno, aquest grau és bastant complet i és un grau que necessita també molta autonomia, que ens haurem de demorar molt, haureu d'agafar trens, busos i arribar a llocs molt lluny. I sobretot els horaris, arribar ben d'hora i bueno, sobretot el material. Material, s'ha de portar tot el material perfecte per poder fer la ruta, si no, no la podríem fer. El tema de les absències i el que només es pot faltar el 20% de les classes. És molt important la puntualitat i respectar el material. Bé, aquest és un cicle que, com bé diu el seu nom, és el medi natural i amb això respecte que s'ha de respectar el medi perquè fem activitats tant a la hípica, a la muntanya, a la platja i s'ha de respectar aquest medi i si no t'agrada, ets més urbanita, t'agrada més la ciutat, doncs potser hauries de plantejar-te un altre cicle, una altra modalitat, perquè tot el que fem és el medi, o sigui, s'ha de respectar, t'ha d'agradar i sobretot has de tenir ànim per estar aquí. Nivells mínims, ja que fem coses bastant difícils, ja, perquè anem des d'activitats de mar, com nedar, fer surts, nàutica, a activitats de muntanya. Fem escalada, aquí estem a la Hípica, estem muntant a cavall ara mateix, i també fem senderisme, bicicleta. Pues, és molt xulo el mòdul, però vulguis o no has de tenir uns nivells mínims per participar-hi.